No hi ha directe? Grava el disc, suposo. No hi ha directe? No. Streaming? Sí. Vale. Bon dia a tothom. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament de la Pobla de Lillet. A la vista dels resultats que es van obtenir el passat dia 28 de maig d'enguany, data de la celebració de les votacions per la renovació de la totalitat dels membres de les corporacions locals. Acte seguit, procedirem a constituir la mesa de més edat, integrada pel senyor Vicent Fernández i Clota, electe de més edat, que actuarà com a president, i el senyor Santiago Soler Calvo, electe de menor edat, i jo, com a la que us parla, com a secretària, que em dic Susana Camacho Videmas, que actualment soc la secretària accidental de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet. Per la qual cosa, procedim a constituir la mesa d'edat, efectuant prèviament el jurament o promesa per part del president de la mesa d'edat i el membre més jove també de la mesa de l'edat. Senyor Vicent Linares i Clota, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo. Senyor Santiago Soler Calvo, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Bon dia. Declaro oberta la sessió de Constitució de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet i comprovades per la senyora secretària les credencials de tots els regidors electes i atès que han manifestat prèviament a la celebració del ple que no concorren en cap de les causes d'incompatibilitat previstes a la llei orgànica del règim local electoral general en els seus articles 202 i 203 i d'altra legislació concordant manifestant de la qual la secretària en dona fe, s'entén que aquests no es troben afectats per cap de les causes d'incompatibilitat sobrevingudes en posterioritat a la seva proclamació. Convido a tots els regidors a posar-se dempeus a mesura que siguin cridats i sol·licito a la senyora secretària que procedeixi a la lectura de la forma legal de jurament o promesa a la qual poden respondre si juro o si prometo. Senyor Jordi Buixader i Vilella, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Albert Linares i Ortiz, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo. Senyor Antoni Mamper i Marimón, Per imperatiu legal, prometo. jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, per imperatiu legal, prometo. També prometo per la República Catalana, per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana, declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Enric Pla i Aramberri, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor
complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per imperatiu legal, ho prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Ricard Rossell i Guixer, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Xavier Serra i Alsina, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Ho prometo per la República Catalana. Senyor Carles Trafí Vilalta, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. I per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Després del jurament o promesa efectuada, queda constituït l'Ajuntament de la Pobla de Lillet en el seu 12è mandat municipal democràtic. A continuació, es procedeix a l'elecció del nou alcalde de la Pobla de Lillet mitjançant el procediment de votació secreta, essent escollit l'alcalde el candidat que obtingui la majoria absoluta a la primera votació o, en el seu defecte, el que encapçali la llista més votada. I aigua, sisplau. Ja hem pagat el boli. Comença. Per ordre del Jordi Cotiner. Vas als últims? Sí. No puc masticar el pom d'aretes. No hi havia. Aquí té el pols més sencer. Vull pensar. Un cop finalitzat la votació, procedirem a fer l'escrutini. Santiago Soler Calvo. Santiago Soler Calvo. Santiago Soler Calvo. Collons. Enric Pla Arbendat. Enric Pla Arbendat. Enric Pla Arbendat.
Enric Pla Aramberri. Enric Pla Aramberri. Enric Pla Aramberri. Enric Pla Aramberri, 6, ja no va pas. Santi Soler Calvo, 3. Atès que el candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya ha obtingut la majoria absoluta en la primera votació, d'acord amb la llei queda proclamat com a alcalde de la Pobla de Lillet el regidor senyor Enric Pla Aramberri. Pla Aramberri, accepteu el càrrec d'alcalde de la Pobla de Lillet? Sí, ho accepto. A continuació, una vegada acceptat el càrrec de l'alcalde per part del senyor Enric Pla Aramberri, sol·licito la secretària que procedeixi a donar lectura a la fórmula de jurament o promesa d'acatament a la Constitució i a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyor Enric Pla i Aramberri, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo. Il·lustríssim senyor Enric Pla Aramberri, passeu a ocupar el lloc que us pertoca com a alcalde de la Pobla de Lillet i com a president de la mesa d'edat us lliuro la vara de comandament com a símbol de l'autoritat i compromís al servei de la Pobla de Lillet. Bé, moltes gràcies. Per començar, doncs, cediré la paraula al senyor Santiago Soler. Gràcies, Enric. Res, jo només volia dir unes paraules breus. Primer de tot, donar les gràcies als votants que van confiar en nosaltres a les passades eleccions municipals. I només dir-los que treballarem, farem una oposició constructiva, una oposició on volem veure, o sigui, on volem que veguin que es farà un treball exhaustiu, on treballarem pel poble i on estarem durant aquests 4 anys també al costat de tothom que ens necessiti. D'acord? Moltes gràcies. Bé, doncs bon dia a tothom. Gràcies, president de la mesa d'edat. Gràcies també, secretària, per assistir-nos avui en aquest acte. I gràcies també a les 431 persones que van tornar a confiar en nosaltres el passat 28 de maig. Avui prenem possessió enmig de corredors de trail, en un dia que la Pobla torna a fer goig, que sabíem que era una data on hi havia aquest ple d'investidura, però que malgrat haver-hi aquest acte, doncs, el dia s'ho valia, la data era molt bona, per tant, celebrem aquest acte enmig de corredors i diem llarga vida a la Trail del Callaràs. Bé, seguint amb els agraïments, voldria donar les gràcies a la meva família pel suport que m'ha donat i la paciència que ha tingut durant aquests 4 anys. Especialment a l'Eli i als meus fills, que els torno a demanar disculpes, igual que vaig fer fa 4 anys en aquesta mateixa sala de plens. Primer serà la Pobla. Voldria dir a tots els pobletans i pobletanes que seguirem treballant per aconseguir un poble millor. Esperem que aquesta legislatura la situació global ens ho posi una mica més fàcil. La passada, una pandèmia mundial sense precedents, ens va marcar el dia a dia. Esperem tenir un futur una mica millor. Ara, no ens posarem pas a imaginar, doncs que si ens hi posem, potser la realitat
torna a superar la ficció. Com he dit, volem seguir amb la feina que vam començar, conscients que encara tenim algunes assignatures pendents i que ens queda molta feina a fer, com seguir millorant la xarxa d'aigua potable de la Pobla, on perdem el 50% del que captem en fuites per dins del municipi. Volem seguir dotant els edificis municipals de plaques solars per aconseguir un futur més verd i sostenible per a totes. Seguirem treballant per un millor turisme de qualitat. Continuarem amb els projectes que tenim engegats i posarem fil a l'agulla per fer realitat el màxim de projectes prioritaris que vam anunciar en el nostre programa electoral i que serà el nostre full de ruta. Seguirem vetllant per la nostra residència d'avis i el més important, seguirem al costat de la gent tal i com hem fet fins ara. Per acabar, volem posar en valor la feina feta pels regidors que van estar a govern la legislatura passada i que aquesta no ens acompanyaran. La seva tasca, va ser una tasca que de ben segur trobarem a faltar. Aquest nou curs polític el comencem amb cares noves a l'equip de govern i estem segurs que plegats podrem seguir amb la feina que hem estat fent. Avui prenem possessió tots plegats i és amb la força de tots on serem més forts. També amb el grup de l'oposició a qui donem mà estesa des del dia d'avui per treballar plegats per la Pobla. Res més per part meva, visca la Pobla i visca Catalunya. Lliure! Ens aixequem la sessió.